Bon vespre, avui estem a Inca, estaríem en les cases de Sant Domingo per rebre el calendari 2025 de Medi Ambient Inca, on hi ha una foto meva. La foto ha estat un arbre que hi ha a davant els puig de Santa Magdalena, que vaig retratar just a la sortida de Sora Blava i s'amaneix, on són les estrelles, comencen a abandonar el cel. I és una imatge bastant idíl·lica, amb un cel bastant vermell i res, no ha fet falta molt d'editatge. Gràcies per venir, d'acord? Enguany hem recordat que no plou, que l'any passat feia un mal temps, avui justament fa bon dia, bon vespre. M'acompanya la Xisca Barceló, que és delegada de l'àrea de formació de l'Ajuntament d'Inca, i també tenim la Joana, que és del Quim Bernat, que està allà darrere, que són del Departament de l'àrea de Medi Ambient. Bé, enguany ja sabeu que la temàtica del calendari era l'entorn i el paisatge d'Inca. Primer de tot agrair la participació per part vostra i sobretot enhorabona perquè sou els 13 guanyadors, perquè sempre contem la portada. I enguany hi ha hagut 47 participants, és la vegada que més participants ha hagut des que se fa el calendari, i amb un total de 116 fotografies. I bé, aquestes són les 13 fotos guanyadores. Enguany ho ha posat molt difícil, hi havia fotos molt guapes, és veritat, les 116 estan superbé, d'acord? I ha estat cada vegada un posat més difícil, val? I segons li sembla, començarem a l'entrega de premis. Vale. Començarem, si us sembla, després us farem una foto tots plegats, vale? Tots els guanyadors, si voleu, vale? Començarem per Bé, hem triat el mes de gener, en Pep Aguilar. Molt content. Aquesta és la seva foto que sereu de les fotos que va presentar. Tens els 5 calendaris. Felicitats. Bueno, compte comptat, compte acabat. Estic molt content d'haver estat seleccionat per segon any i res menys, l'any que ve hi ha sort. Hi havia fotos molt bones i que recordar que 140 fotos presentades, així que molt bé. I res, si voleu més cultura, més informació de tot això, pues ja sabeu, ho podeu seguir, doneu like i res, vinga.